La gent que vulgui fer futbol americà o futbol flag, que és futbol americà sense contacte, bueno, doncs, dilluns, dimecres de 7 o 9 aquí a les pistes, i que vingui a provar sense compromís, si els agrada, doncs, endavant, i si no, doncs, una altra cosa. Més clar, impossible. Els granollers Fènix van tornar a la feina aquest passat dilluns amb ganes de reprendre els entrenaments i amb una crida ben clara per tots aquells que se sentin atrets pel futbol americà. Cada dilluns i cada dimecres, de 7 a 9 del vespre, els Fènix obren les portes perquè tothom qui ho vulgui pugui provar aquest esport i entrar a formar part d'un club que treballa amb les categories benjamí, alevi i infantil pel que fa al futbol americà de contacte i en sènior pel que fa al futbol flag. Enguany, la creació per part de la federació d'una categoria sub-11 els permetrà millorar en el treball amb la base. Abans teníem l'alevi sub-13, infantil sub-15, ara hem fet un benjamí sub-11, llavors a nosaltres és una bona notícia perquè bueno, l'acord que hi ha amb l'Ajuntament de clubs a l'escola tocaven molts nens de primària que eren edats bueno, molt joves i ara fent el sub-11 que ha fet la federació ens va molt bé pel tema aquest. Una temporada més, els granollers Fènix continuaran amb el seu acord amb els pioners de l'Hospitalet, pel que els nanos granollerins podran jugar amb l'equip d'Hospitalet a la Lliga i, a canvi, aquest podrà jugar com a local a les pistes d'atletisme de Granollers. A més, aquesta setmana rebran el tan esperat material esportiu que inclou cascs i cuirasses i que permetrà realitzar entrenaments amb totes les garanties. El que és el futbol americà és la base. Si no tens material, si no tens cuirasses i els cascos, no pots fer res. Pots fer físic, treballar diguéssim, agilitat, mans per rebre pilotes i aprendre, però l'important és xocar, no? I fer, bueno, aprendre a rebre cops, a fer cops com has de fer, que no siguin il·legals, però necessita aquest material, que sense aquest material no pots créixer, llavors per nosaltres és un problema. Divendres rebrem una part, ja podrem fer cosetes amb els nanos que tenim nous i bueno, pues tirar endavant, mica en mica. En definitiva, bones notícies pel futbol americà dels granollers Fènix, que treballa per tirar endavant amb un esport amb molta tradició a Granollers i que als anys 90 va tenir la seva època de majors èxits esportius. A poc, els Fènix reneixen.